No hi ha fills innocents parteix de les ganes de fer un autor com Pasolini, que és un cineasta que jo vaig conèixer quan era jove, bàsicament amb les seves pel·lícules. A partir d'aquí vaig tenir la gran sort de participar en un espectacle que va muntar el Xavier Albertí, al Lliure, que era PPP. Amb aquesta història ja vaig començar a entrar dintre de la part, diguem-ne, més literària del personatge, no? La part articles periodístics, assajos, la seva posició política com a marxista, cristià, i la seva sempre posició polèmica amb la societat, no? que li va tocar viure, la seva homosexualitat compromesa i la seva, diguem-ne, capacitat d'enfrontar-se a totes les fòbies que hi ha encara a la societat italiana, no? D'alguna manera, Pasolini era un referent per mi, era una persona que jo aprecio molt, i els actors, que són mercenaris, de vegades fem obres perquè hem de viure, no? Ens donen una obra, si és que surt aquesta obra ens la donen i la fem. De vegades escollim els temes que volem fer. En aquest cas el vaig escollir i volia fer una cosa sobre aquest autor que a mi sempre m'ha semblat grandiós. Jo sí que he muntat aquesta funció sol, amb aquesta ha sigut amb una cadira que és parlat sense parar, no? Perquè sóc antic ja, no? Llavors, al tenir un referent, una persona amb una altra energia, amb una altra joventut, tot això, hem pogut traspassar aquest text i fer-lo d'una altra manera. Fer-lo de la manera que ell m'ha proposat. Ens ha costat aquest diàleg perquè el que ell em proposava, que sempre que hi hagués una persona que tocava el cello sense parar, no? I que els assajos era com perdre's contínuament amb aquest text enrevessat, doncs al final ha sortit un engranatge. Dèiem que ha sortit una espècie de... Bueno, hem trobat una dramatúrgia de les tres veus, no? Del cello, del Pau Denut i del Pasolini i de mi, que ha trobat un lloc on tota aquesta cosa que semblava impossible de lligar, doncs que lligués, no? Aquesta ha sigut una aportació important per mi, ha sigut una manera de treballar diferent i m'ha ensenyat que, bueno, he après que jo ja estic en un altre lloc i que el teatre ja, el que entenc per teatre, segurament està passat de moda, no? Els jocs que ens ha proposat el Mia, penso que porten el text en un lloc que ajuda, sobretot, que la gent jove pugui entrar-hi, no? Perquè avui dèiem abans també que ens pensem que és un espectacle dirigit a la gent jove, bàsicament, perquè jugant amb el tema de l'edat, jo puc considerar que faig un llegat, amb tota la humilitat del món, un llegat a través de les paraules de Pasolini cap a la gent jove, no? Perquè d'alguna manera aquest espectacle parla de la gent jove. Comença amb una carta als joves infeliços i continua amb un Gennariello, que és un personatge que s'inventa Pasolini, que no existeix, que és un noi napolità, en el qual ell li adreça tot el seu pensament polític, no? I li fa com un tractat pedagògic. El Pau és una persona que es mora de ganes de parlar i de dir-ho, perquè vine cap aquí, vine cap aquí. Nosaltres dialoguem. Tu dialogues amb el cello i jo amb les paraules del Pasolini, no? Fem un diàleg intergeneracional també, no? Doncs sí. Que sí? Que sí? És una simbiosi, no? El que passa a l'escenari. L'Oriol em sosté, jo el sostinc i ens anem passant aquest arropament, no sé, jo sento que ell té molta cura de mi, jo tinc molta cura d'ell durant tot l'espectacle i això crec que per l'espectador fa que l'espectacle també sigui, bueno, ja des de la direcció, amb aquests dos elements pots jugar i pots acolorir amb una gamma més àmplia el que si no seria una veritable turra, algú xerrant, que tu faries molt bé, tu no faries cap turra. Perquè hi ha un diàleg amb la música de tal manera que, a part que la música hi ha molta varietat de coses, d'alguna manera és heterogènia i el Pau no para de tocar i jo no paro de parlar. O sigui, és una cosa molt curiosa aquesta, no? I quan assajàvem al començament, que dèiem que jo, això que li deia, jo seuria en la cadira i parlaria sense que ningú toqués i quan fes una pausa començaria a tocar la música,
Doncs no, hem aconseguit que hi hagi aquest engranatge i que ens retroalimentem un a l'altre, no? De tal manera que ara no sé si ho podríem fer-ho així, sense la música. No, jo crec que... Jo crec que no. No. No, ara no ho podríem així, ho faríem d'una altra manera. Sí. L'espectador veurà un espai de mals endreços, un lloc on la imaginació, el que sigui, és possible. Veurà dos personatges immersos en aquest espai i a partir d'aquesta espècie de peces inconnexes, no? D'utilleria, de vestuari, de mobiliari, etc. Es comença a crear un engranatge, no? Que tant el Pau com jo anem construint i que amb uns cortinatges manllevats del Gran Teatre del Liceu doncs acaben de donar una configuració una mica saló, inspirat a l'última pel·lícula.